Després d'una sortida en bicicleta de Tiana a Montserrat, l'any 1994 va sorgir la idea de crear una nova entitat esportiva, però no va ser fins l'any 1998 quan es va portar a terme i va néixer el Club Ciclista Els Saltamarges. Els Saltamarges són una entitat de Tiana amb 66 socis, dels quals trobem l'Anicet, el ciclista més veterà, amb 62 anys, i el president de l'entitat. El més jove, Antoni, amb 20 anys. Només trobem una sòcia en tot el club, la Sílvia. Cada any participen en una desena de tours i escalades, com per exemple Trialeres Can Ruti amb una dificultat baixa de tan sols 20 quilòmetres, Cap de Creus amb 48 quilòmetres i la més llarga que té el nivell més alt, la de Montserrat, amb 95 quilòmetres. Saltamarges també organitzen una peladada polar al Dualó durant la festa major del seu poble i la cronoescalada als 9 Pins. El pròxim repte que tenen és a Montjuïc, el 5 de desembre, i l'esmorzar popular el 13 de desembre. Cada diumenge al matí es fan sortides des del parc del camp de futbol vell amb rutes més curtes per preparar-se i sobretot per gaudir de la natura, espais oberts i aire pur, i de la companyia de tots els membres de l'expedició.